Hola, què tal? Molt bona nit. Es constitueix la Taula Tècnica d'Infància de Terrassa, una eina de treball en xarxa imprescindible per la prevenció, detecció i atenció a la infància, especialment en els casos de risc. Us ampliem aquesta informació en uns moments, però abans repassem altres notícies en forma de titulars. El Centre d'Atenció d'Animals de Companyia de Terrassa ha arribat a una situació d'equilibri. L'equipament deixa enrere uns anys de certa saturació motivada, sobretot per la llei que prohibeix el sacrifici. L'Ajuntament ha començat unes obres de millora de l'accessibilitat a la plaça de Cipriano García. Els treballs se centren a eixamplar voreres i eliminar barreres arquitectòniques. Una jornada tècnica dona a conèixer els darrers descobriments sobre les pintures de la Seu d'Ègara. La sessió s'emmarca en la línia d'aconseguir que les esglésies siguin reconegudes com a patrimoni de la humanitat. Terrassa compta amb una Crive Course al barri de Can Tossell. L'objectiu és fomentar l'esport entre els col·lectius en risc d'exclusió social i també en els infants amb discapacitat. Aquesta tarda, Johan Cruyff i Xavi Hernández han inaugurat aquest camp de futbol. La presència del futbolista del Barça ha aixecat una gran expectació mediàtica. La selecció espanyola masculina d'hoquei herba disputarà a finals de mes 3 amistosos amb l'Argentina com a preparació per la ronda 3 de la World League. En la llista de Soyez s'han inclòs 9 jugadors agarencs. Treballar en xarxa i de forma més coordinada per preveure i detectar casos de risc en infants. És l'objectiu de la Taula Tècnica d'Infància de Terrassa que s'ha constituït avui. Un instrument que formalitza i millora la feina que ja es feia, però a partir d'ara es farà amb més rigor. Aquest dimarts s'ha constituït la Taula Tècnica d'Infància de Terrassa. Es tracta d'una eina de treball en xarxa imprescindible per la prevenció, detecció i atenció a la infància, especialment dels casos de risc. De fet, aquest instrument, amb corresponsabilitat tècnica i política, el que fa és formalitzar un treball ja existent de coordinació, impuls i promoció de les polítiques d'infància i adolescència arreu del territori. Una tasca de coordinació entre diferents institucions i diferents serveis que en bona mesura ja es realitzava, però es realitzava moltes vegades dins d'un terreny de la bona voluntat, de lo informal, etc. I per tant, una mica el sentit d'aquesta taula serà aconseguir que això es faci de forma molt més rigorosa, molt més sistemàtica i molt més formalitzada. La Taula Tècnica d'Infància de Terrassa recull la tasca feta des del 2006 per la Taula Territorial de la Infància del Vallès Occidental, que des de la seva creació ha treballat en la millora dels mecanismes de detecció i del temps de resposta en les situacions de risc. A més, té en compte el protocol de coordinació entre el Servei Municipal d'Infància i Adolescència i el Servei d'Atenció Primària, creat per l'Ajuntament el 2001. A nivell autonòmic, dona compliment a la Llei dels Drets i les Oportunitats de la Infància i l'Adolescència de 2010. La Diputació de Barcelona ha acompanyat l'Ajuntament en el procés de creació de la taula, prestant assistència tècnica, econòmica i de formació. Millorar l'atenció a la infància per tal de fer-la el màxim d'integral, de transversal i sobretot, que és el que pretenem amb aquestes eines de treball, és fer-ho de manera que sigui eficaç. La Taula Tècnica d'Infància de Terrassa presentarà un informe de la seva evolució. També recollirà tota la informació i les conclusions més importants de la seva tasca per fer-la arribar al Consell Municipal de Benestar Social. El Centre d'Atenció d'Animals de Companyia de Terrassa funciona des de fa 12 anys. Durant aquest temps ha passat per moments complicats, accentuats per les retallades econòmiques, la qual cosa ha fet que l'Ajuntament hagi hagut d'afrontar la despesa en solitari. La voluntat del consistori, però, és la de seguir mantenint el servei. El Centre d'Atenció d'Animals de Companyia de Terrassa ha arribat a una situació d'equilibri després d'anys de certa saturació, motivada sobretot per l'entrada en vigor de la llei que prohibeix el sacrifici. Actualment, el centre acull 88 animals, entre gossos, gats i fures, però té capacitat per a un centenar. De gener a agost hi havien entrat 618 animals, però n'havien sortit 600. Ens és molt important per nosaltres mantenir aquest equilibri, fomentar les adopcions i també fomentar la recuperació, que tots els animals portin xip i que el seu propietari, si el perd, que el pugui venir a recuperar. Aquesta compensació es deu a que el xipatge permet la recuperació dels animals perduts, però sobretot a l'increment de les adopcions.
Va ser una aposta molt important de l'Ajuntament de Terrassa potenciar les adopcions d'animals, i som un dels municipis de Catalunya que té un percentatge més elevat d'adopcions dels animals abandonats, perquè hem fet molta feina i bueno, cal agrair a tothom també la seva implicació en aquest tipus de política. El CAT va entrar en funcionament el 2002 amb vocació d'oferir el servei a tota la comarca i amb el suport econòmic d'altres administracions. Amb el temps, les aportacions de Generalitat, Diputació i Consell Comarcal s'han anat reduint. A més, molts municipis han optat per protectores privades per cobrir aquest servei. Això ha fet que l'Ajuntament de Terrassa hagi de fer front a la despesa pràcticament en solitari. La nostra voluntat és mantenir el centre, perquè pensem que és un servei que s'ha de mantenir, perquè a Terrassa s'ha fet molta feina des del centre, molta feina, i bueno, aquesta feina ha de continuar. No, ara això també ens obliga, evidentment, a aquesta situació doncs, a ser més eficients. Aquesta eficiència passa per ajustar els horaris del centre i per un canvi en les taxes a abonar. Amb tot, la voluntat de l'Ajuntament és millorar les instal·lacions. Per això vol posar en marxa un pla a 5 anys vista per reemplaçar les gàbies. També estudiarà la viabilitat d'obtenir uns ingressos addicionals amb la posada en marxa d'un crematori d'animals domèstics. Més actuacions urbanístiques al barri de Sant Pere Nord. Ahir ja us informàvem del tall de trànsit a la Rambla Francesc Macià per la reurbanització del carrer Provença. Doncs bé, avui han començat els treballs en un altre punt d'aquest barri, en concret a la plaça de Cipriano García, on es millorarà l'accessibilitat. L'Ajuntament de Terrassa està duent a terme obres de millora de l'accessibilitat i la seguretat a la plaça de Cipriano García, al barri de Sant Pere Nord. Els treballs se centren principalment a eixamplar voreres per escurçar els passos de vianants i eliminar barreres arquitectòniques. Així, la vorera del carrer de Consell de Cent s'eixamplarà pel nord, absorbint la zona d'estacionament en línia i ocupant part de l'actual xamfrà amb l'avinguda Francesc Macià, que ara tindrà un aspecte arrodonit. Al sud de la plaça es crearan 4 nous passos de vianants i un altre al carrer Manresa a l'alçada de l'accés a la plaça pel sud-oest. També es construirà una rampa a l'extrem nord-est de la plaça per facilitar l'accés a les persones amb mobilitat reduïda. En els propers dies, aquesta obra comportarà afectacions de trànsit, com ara ocupació de places d'aparcament i talls de circulació en els carrers de Manresa i Consell de Cent. També dins del programa Barris en Marxa, en els propers dies començaran les obres de millora de l'accessibilitat a la plaça de Can Gorgs, al barri d'Ègara. L'actuació principal serà l'obertura d'un pas en rampa des del carrer de la Tet. Les dues intervencions s'han adjudicat a l'empresa Cornal Invest SL per un import proper als 44.000 euros. Les farmàcies s'han tornat a quedar sense cobrar el que la Generalitat els havia de pagar del mes d'agost, segons ha informat el Col·legi de Farmacèutics de Barcelona. Amb aquest nou impagament, el govern suma 2 mesos sense pagar les factures dels medicaments dispensats amb recepta. El deute amb el sector puja ara a 220,9 milions d'euros. El Consell de Col·legis de Farmacèutics de Catalunya s'ha queixat de la situació i ha exigit novament un calendari de pagaments per als pròxims mesos. Ara el govern deu als farmacèutics la factura de 119,7 milions corresponent als fàrmacs dispensats al juliol, que haurien d'haver cobrat el 5 de setembre, i la factura de l'agost, que puja a 101,2 milions d'euros i que s'hauria d'haver cobrat aquest dilluns. El CatSalut es va comprometre al juny a pagar les factures mensuals, però ha incomplert aquest compromís, com ja va passar també l'any passat. La Fundació Mina ha atorgat 20.500 euros a 41 centres d'ensenyament. El repartiment d'aquestes beques s'emmarca en el programa d'ajuts als escolars, que pretén que els fills de famílies desfavorides tinguin accés a materials de llibres i activitats. El president de Mina Aigües de Terrassa i de Fundació Mina, Marià Galí, acompanyat del regidor d'Educació, Manel Pérez, ha atorgat 20.500 euros en concepte de beques als estudiants de famílies amb dificultats econòmiques. Es tracta d'una nova edició del programa d'ajuts als escolars de Terrassa 2014-2015. Concretament, 41 centres d'ensenyament es reparteixen aquestes beques, 26 escoles d'infantil i primària rebran 13.000 euros i 7.000 euros més per
per a 14 centres d'ESO. L'objectiu és que els fills de famílies desfavorides tinguin accés als materials, llibres i activitats que organitzi cada centre. En aquesta edició s'incorpora l'Escola Municipal d'Art i Disseny de Terrassa. Com a beneficiària d'aquestes beques, la partida és de 500 euros. També per atendre casos d'alumnes que despunten molt amb habilitats artístiques i que per part de la direcció d'aquesta escola ens ha sol·licitat també una col·laboració per fer possible l'activitat educativa d'aquestes persones, d'aquests alumnes. La Fundació Mina ha destinat 82.500 euros al programa d'ajuts escolars des que es va iniciar l'any 2010. Es calcula que s'ha pogut arribar a uns 4.000 alumnes. Tot el que vingui de l'àmbit públic o de l'àmbit privat, com en aquest cas per cobrir aquestes carències, aquestes mancances, és per felicitar i és per aplaudir. Per tant, des d'aquesta perspectiva, doncs, felicitar a la Fundació Mina. El regidor d'Educació ha dit que aquestes beques es complementen amb els 108.000 euros que destina l'Ajuntament a aquest curs per fomentar la igualtat d'oportunitats i que surten de les partides d'Educació, Serveis Socials i Esports. A més, el consistori xifra la partida per a beques de menjador de l'àrea de Serveis Socials en prop de 500.000 d'euros. Nova edició de la Guia de l'Educació Permanent per a persones adultes. La publicació actualitza tota la informació sobre estudis per a les persones majors de 16 anys, una vegada acabats els ensenyaments obligatoris. El document també recull el nom de totes les entitats que imparteixen aquests estudis. L'Ajuntament de Terrassa ha editat una nova guia de l'educació permanent de les persones adultes, amb l'objectiu d'agrupar en un sol document tota la informació necessària sobre els recursos que ofereix la ciutat en aquest àmbit. Aquesta publicació està actualitzada per al curs 2014-2015 i mostra totes les possibilitats que tenen les persones majors de 16 anys, una vegada finalitzats els ensenyaments obligatoris, per millorar o completar la seva educació. La guia agrupa els diferents estudis en els següents àmbits temàtics: coneixements de base, habilitats comunicatives, món laboral, ciutadania activa i cultura, art i patrimoni. El document recull el nom de totes les entitats, empreses, associacions o col·lectius de Terrassa que imparteixen estudis per adults, juntament amb les seves dades de contacte, adreça, telèfon i lloc web. Les persones interessades poden demanar la guia al Centre d'Informació Municipal de l'Educació Permanent de les Persones Adultes, ubicat a l'Escola Municipal La Llar del carrer Sant Isidre, o al Servei d'Educació de l'Ajuntament de Terrassa, al carrer La Rasa. També es pot descarregar i consultar online al web municipal de terrassa.cat/educació. Els col·legis i les associacions professionals han alertat que davant la progressiva liberalització del mercat hi ha hagut un increment de treballs tècnics no qualificats, de baixa qualitat, inadequats i de professionals inhabilitats. Per això han engegat una campanya per demanar als professionals que apostin per la validació dels seus treballs mitjançant un visat i que certifiquin les seves habilitats i qualificacions col·legiant-se. El conseller de Justícia i la vicepresidenta de la Comissió Sectorial d'Enginyeria, Arquitectura i Tècnica de l'Associació Intercol·legial de Col·legis Professionals de Catalunya, la terrassenca Maria Rosa Remolà, ha presentat a Barcelona un manifest signat per 23 col·legis i associacions professionals. El conseller ha avançat que en els propers dies el govern aprovarà un projecte de llei per protegir els col·legis professionals davant la possible nova normativa estatal. Per la seva banda, Remolà ha aprofitat l'ocasió per denunciar l'augment de professionals no qualificats. La ciutadania i l'empresari no sap en quines mans es posa. I el que li volem explicar amb aquesta campanya és que, igual que quan compra un cotxe, una màquina pel seu negoci, una nevera o una planxa, li donen una garantia i de ben segur que sense aquesta garantia no ho compraria, igual ha de succeir amb els treballs tècnics. Volem alertar que no exigir aquesta garantia pot comportar la desprotecció del client. Darrers descobriments del mural de Sant Tomàs Becket a la Seu d'Ègara. Unes jornades tècniques han presentat les darreres investigacions sobre el fresc. És de principis del segle XIII, està inspirat per un canonge anglès i l'autor era un expert en pintura sobre taula. 85 persones hi han participat.
Són de principis del segle XIII i un canonge que venia d'Anglaterra va inspirar les pintures murals romàniques de Sant Tomàs Becket. Els darrers descobriments sobre aquest element, un dels més destacats del conjunt monumental de la Seu de Gerà, s'han donat a conèixer aquest dilluns a la tarda en una jornada tècnica dins del primer cicle de cultura medieval de Terrassa. Tomàs Becket era l'arquebisbe de Canterbury a mitjans del segle XII. El 1170 va ser assassinat per cavallers del rei Enric II, per a qui representava un incòmode contrapoder. L'escena és una de les més repetides a les arts decoratives del gòtic anglès i fins i tot va traspassar fronteres, com fa palès el cas de Terrassa, on es troba un mural a l'absidiola sud de Santa Maria. S'atribuïen al mestre d'Espinelves i és possible doncs, que aquesta autoria física fos el mateix mestre d'Espinelves, però que hi ha també algun artífex d'aquestes pintures de Tomàs Becket vinguessin aquí a través d'aquest anglès que era segurament doncs, un frare de la comunitat de Sant Rolf de Vinyó. Les darreres investigacions sobre els pigments també serveixen per afirmar que l'autor del fresc era un expert en pintura sobre taula. La jornada tècnica, ha dit el regidor de Cultura Amadeu Aguado en la presentació, s'emmarca en la línia d'aconseguir que les esglésies siguin reconegudes com a patrimoni de la humanitat per part de la UNESCO. També estem treballant, com us deia al principi, juntament amb el bisbat de Terrassa, amb i altres institucions en aquest dossier d'aquesta candidatura que volem presentar a molt tardà la primavera de l'any vinent perquè per tal que la UNESCO ens doni aquest títol, aquest fet, aquest reconeixement com a patrimoni mundial de la humanitat. 85 persones s'han inscrit a la sessió fruit de la col·laboració entre la Universitat Autònoma de Barcelona, el Museu Episcopal de Vic, l'Institut Químic de Sarrià i el Museu de Terrassa. Els organitzadors esperen que la cita tingui continuïtat. La 36a edició de la Fira del Dibuix de Terrassa es farà el diumenge 26 d'octubre. Així ho han anunciat Amics de les Arts després de reunir-se aquest dilluns. Recordem que el certamen s'havia de celebrar aquest diumenge 5 d'octubre, des de les 11 del matí fins a les 9 de la nit a la plaça Vella, però la previsió de pluja va fer que els organitzadors decidissin ajornar la cita. Moment ara per repassar l'actualitat esportiva, que avui ens passa per la visita de Xavi Hernández i Johan Cruyff a Terrassa per inaugurar un nou camp de futbol. Ens ho explica tot Joan Gutiérrez. Bona nit. Xavi Hernández i Johan Cruyff han inaugurat aquesta tarda la Cruyff Court, una iniciativa que busca la integració social de diferents col·lectius a través de l'esport i concretament del futbol. El camp es troba a la pista de Can Tossell i fins allà ha anat el nostre company Quico Simó. Bany de masses mai vist fins ara a Can Tossell. Centenars de persones s'han concentrat aquí amb un únic motiu, el futbol. Els protagonistes, dues persones, el jugador del Barça, el terrassenc Xavi Hernández, i l'exentrenador del Barça, Johan Cruyff. Per què? Per inaugurar aquest camp que tenim aquí, el camp de futbol Johan Cruyff Xavi Hernández. El jugador terrassenc hi ha anat com a ambaixador de l'obra social La Caixa, l'exentrenador com a impulsor de la fundació que du el seu nom. Aquest és el camp número 187 que la Fundació Johan Cruyff ha obert arreu del món. Es tracta de petits camps de futbol d'ús lliure. En el cas de la pista poliesportiva municipal de Can Tossell, la gestionarà l'Esplai La Fàbrica, com ja va fent des de fa 15 anys, però ara sota el paraigües de la Fundació Johan Cruyff. L'Ajuntament ha signat un conveni de 5 anys prorrogables amb la Fundació per a que contribueixi a promocionar la pràctica del futbol entre els col·lectius amb risc d'exclusió. Hasta ahora lo que hacemos es hacer deporte abierto para el barrio y para la gente que viene al Esplai diario. También tenemos equipos de fútbol sala y hay una serie de horas que son abiertas, pista abierta para quien quiera utilizar la pista. A partir de ahí, pues bueno, todo dependerá de la participación que haya y tendremos que las horas repartirlas bien. Pero en principio la idea es esa, que se use todas las horas posibles, por las mañanas que están los niños en el que los colegios la puedan utilizar. Estem parlant d'una pista que té molts anys, que ha estat des de sempre doncs, gestionada per l'Espai La Fàbrica, una pista que s'havia quedat vella, que s'havia quedat degradada, i per tant, doncs, amb aquesta inversió que ens ha fet doncs, la Fundació, juntament amb l'obra social, doncs, la convertim en un espai obert, un espai accessible, i un espai que en definitiva ha de servir, sobretot, com dèiem, doncs, per millorar la pràctica esportiva i per donar oportunitat als nois i noies de l'Espai La Fàbrica i del barri de Can Tossell, però que sobretot també és una gran inversió social i solidària. Se puede ayudar a los niños para que hacen deporte,
aunque el deporte quizás no es una palabra tan, tan, tan normal hoy día como se hace poco en la calle últimamente y se hace poco en las escuelas, es más bien, educación física, que es uno de los detalles más importantes para cualquier niño. Y por lo tanto, estas instalaciones seguros le ayudamos para intentar de que físicamente estén bien para afrontar la vida. Més enllà de posar-hi el nom, Xavi Hernández s'ha compromès a visitar el camp quan els seus compromisos esportius li ho permetin. Ho intentaré. A part m'agrada, vull dir, avui he disfrutat i imagina't, amb les càmeres he disfrutat. A mi m'agrada estar més tranquil, sóc molt discret, sóc molt prudent, i en aquest cas sí, en tot el possible. El calendari és exigent, ara tinc menys partits pel fet de no anar a la selecció. Intentaré. Ara parlaré amb aquest xicot que m'informi una mica de les activitats. La inauguració del camp ha plegat almenys 200 curiosos que han volgut veure en directe els xuts de Xavi Hernández i Johan Cruyff. També una demostració de freestyle que ha deixat bocabadat tothom i un primer torneig entre joves futbolistes. No deixem el futbol i repassem com va anar la jornada als equips agarencs de la segona catalana. El Sant Lorenzo va perdre per 1-0 contra el Súria, mentre que la Pinya Sant Pedro va empatar al camp del Taradell. Idèntic resultat, però, el municipal de Can Anglada entre Sant Cristòbal i Tibidabo Torre Romeu. Els dos equips van disposar d'ocasions per guanyar el partit, però no van estar encertats de cara a porteria. El conjunt de Quique Castro torna a deixar escapar punts del seu camp i ja van 5 en els últims 2 partits a casa. Tot i això, els parroquials es troben a la part alta de la classificació. Són tercers amb 10 punts, a només un de la plaça de promoció d'ascens que ara mateix ocupa el Gironella. Nou jugadors terrassencs formen part de la llista que ha fet pública el seleccionador espanyol masculí d'hoquei herba, Fred Sollez, de cara a la concentració que tindrà lloc a la nostra ciutat. En aquesta, Espanya disputarà 3 partits amistosos amb l'Argentina. El seleccionador espanyol masculí d'hoquei herba, Fred Sollez, ha fet pública una llista de 20 jugadors que es concentraran a Terrassa del 27 al 30 d'octubre. En aquesta concentració tècnica, l'equip espanyol afrontarà 3 partits amistosos contra la selecció d'Argentina, medalla de bronze en el passat Mundial i rival d'Espanya a la ronda 3 de la World League. En aquesta convocatòria, el tècnic francès ha inclòs 9 jugadors terrassencs. Són el porter Quico Cortés i Vicenç Ruiz del Club Egara, Jordi Carrera i Marc Sallés de l'Atlètic, David Alegre i Xavi Leonard del Polo, Sergi Enrique i Pau Quemada del Royal Daring i del Leuven de Bèlgica, respectivament, i Rac Oliva de l'HGC d'Holanda. Així doncs, han quedat descartats respecte a la primera convocatòria els germans Ramon i Pepe Romeu de l'Egara i Albert Beltrán de l'Atlètic. Espanya disputarà el primer partit contra Argentina el 28 d'octubre a Can Sales. El dia següent serà al Pla del Bonaire, mentre que el 30 del mateix mes ho farà a les instal·lacions del Polo. Aquests partits amistosos seran els primers de la nova selecció de Sollez. Anglaterra al novembre, Polònia i Irlanda al desembre, Alemanya al gener i Rússia al febrer seran els seus propers rivals. No deixem l'hoquei, però parlem de la modalitat de patins. Aquest passat cap de setmana es va disputar la tercera jornada de la Copa Esports Penedès Femenina. L'Esfèric va sumar la primera derrota després de perdre per 3-7 davant del Manlleu al pavelló de la Morina. El conjunt que dirigeix Jordi Calafell va pagar molt car el primer temps realitzat. La forta pressió en defensa de les visitants i la falta d'encert de cara a porteria li van acabar passant factures, ja que el descans arribava amb 0-4 pel Manlleu. Tot i que l'Esfèric va millorar el joc, en el segon temps en cap moment va poder equilibrar el partit. Tot i col·locar-se 2 vegades a 2 gols del rival, les decisions arbitrals van acabar perjudicant l'equip agarenc. Dissabte, l'Esfèric visita el Club Patí Vilanova a la 4ª i última jornada per les terrassenques. La victòria, doncs, és obligatòria si volen tenir alguna opció de lluitar per aquest títol. Repassem la jornada de bàsquet del cap de setmana. Bones notícies pel Club Natació Terrassa i el Sant Pere Solmania, que van aconseguir la primera victòria a la Lliga. L'Esfèric va ser l'altra cara de la moneda i va sumar la segona derrota. Club Natació Terrassa Bricomart i Sant Pere Solmania van sumar aquest passat cap de setmana la primera victòria de la temporada
mentre que l'Esfèric encara no coneix el triomf després de 3 jornades disputades a la primera catalana. El conjunt que dirigeix Jordi Associats va derrotar diumenge el Calafell per 66-50. Tot i la contundència en el marcador, el joc dels agarencs va ser molt irregular. Després d'uns primers minuts notables per part del Natació, els tarragonins van anar entrant mica en mica en el partit. Al descans s'arribava amb 34-33 i fins i tot els visitants van posar-se per davant a l'inici del tercer quart. Va ser llavors quan els terrassencs van tornar a trobar molta fluïdesa en el seu joc, destacant sobretot el seu treball defensiu. El Calafell només va fer 17 punts en tota la segona meitat. També va aconseguir el seu primer triomf al Sant Pere. L'equip de Xavi Camacho es va imposar per 59-64 a la pista del Valls. El partit va estar dominat pels agarencs durant la primera meitat gràcies a un parcial de 3-12 que els va permetre marxar al descans amb 6 punts d'avantatge, 23-29. Va ser la represa quan el Valls va reaccionar i va capgirar el marcador. Però en l'últim període, el Sant Pere va anul·lar l'atac local gràcies a la seva pressió en defensa, clau en la victòria. Per la seva banda, l'Esfèric va caure per 85-66 en la pista del Vedruna de Gràcia i sumen 2 derrotes en 2 partits, ja que tenen pendent reprendre el partit que es va suspendre amb el Reus Ploms. I en categoria femenina també la JET va aconseguir estrenar el seu compte particular de victòries. Va ser davant del Valls i després de remuntar 20 punts de diferència. En canvi, a la primera catalana, tant la JET B com la natació van perdre. La Joventut Esportiva Terrassa va sumar diumenge la primera victòria de la temporada a la Copa Catalunya. El conjunt que dirigeix Jordi Segura va derrotar per 56-55 el Valls en un final apassionant, ja que les agarenques van remuntar 20 punts de diferència a la segona meitat. La JET va començar molt encertada en atac i anul·lant amb la seva defensa les accions ofensives del seu rival. Les visitants només van anotar 10 punts en el primer quart. Tot i així, les locals no van aconseguir marxar en el marcador i al descans només guanyaven de 2 punts, 24-22. A la represa, el Valls va millorar el seu percentatge en el tir interior i exterior i amb un parcial de 7-29 semblava deixar encarrilada la victòria en el darrer quart, quan el marcador mostrava el 31-51. A partir de llavors, la JET va començar pressionant en defensa el seu rival. Les contínues pèrdues de pilota de les visitants i els punts de Sílvia Diao i Alba Lorca, amb 16 i 13 punts respectivament, van acabar capgirant el marcador. A la primera catalana, derrotes per als dos equips terrassencs. La JET B va perdre per 61-42 a la pista del Sant Andreu de Natzaret. Partit molt equilibrat i que es va acabar trencant a partir del tercer quart, on les badalonines van tenir les idees més clares en atac. Per la seva banda, el Natació Instituts Odontològics va caure contra el Safa Claró per 58-51. La Plaça Vella va acollir dissabte una nova edició, la sisena de l'Spinning Day Terrassa, una iniciativa impulsada per Squash 4 i que molts seguidors i aficionats a aquesta modalitat esportiva no s'ho van voler perdre. Prop de 150 persones s'han citat a la Plaça Vella aquest dissabte a la tarda per participar a l'Spinning Day Terrassa, una iniciativa organitzada pel gimnàs Squash 4 i que ja ha arribat a la seva sisena edició. Instructors procedents de diferents punts geogràfics han estat els encarregats d'elevar les pulsacions entre tots els participants. El responsable de la jornada, Jordi Font, s'ha mostrat molt satisfet amb el resultat final. Va destinada a un tema solidari que és el Banc d'Aliments de Terrassa. Aleshores, a part d'això, a més, també celebrem els 30 anys del gimnàs, que fa 30 anys que està en funcionament. Aleshores, cada any donem a conèixer els beneficis que té aquest esport i cada any tenim més adeptes i més bona resposta. Amb un spinning molt ben encaminat, pots guanyar i pots aconseguir objectius tant físicament com mentalment. Aquest és l'ambient que s'ha viscut a la Plaça Vella aquest dissabte a la tarda, una Plaça Vella plena de corredors i corredores disposats a donar-ho tot fins que s'ha fet fosc. Molts adeptes d'aquesta modalitat esportiva no s'ho han volgut perdre i han animat els responsables a pensar ja en la propera edició de l'any que ve. Doncs, com has pogut veure, una imatge de la Plaça Vella, com sempre, plena quan Squash 4 fa aquesta iniciativa, tot i que cansa veure només les imatges d'aquests aficionats a aquesta altra disciplina ciclista. Déu-n'hi-do, sí, sí. Però sempre pots posar la tensió aquella més fluixeta, no? Bé, que cadascú busqui el seu ritme, per això estan els monitors, el per donar una miqueta de ritme i de pujar les pulsacions. I molt tant. Bé, gràcies, Joan. Vinga, fins demà. Fins demà. Doncs aquí posem el punt i final informatiu d'avui. Teniu més notícies, com sempre, al terrassadigital.cat i també al Facebook i Twitter de Canal Terrassa. Gràcies per seguir-nos un dia més. Fins demà. Molt bona nit.